Benvinguts a Udon, soc l'Alberto Gómez i estem a l'Udon de Mare Magnum i anem a fer el Tampopo Ramen. Ingredients: fideo ramen, caldo ramen, chatsu, ou, bambú, ceba tendra, alga nori, naruto i blat de moro. Primer de tot, ficarem el caldo ramen amb el bol corresponent, seguidament la dosificació d'aigua calenta. Ho barregem tot, el caldo amb l'aigua. Prèviament escaldarem el fideo chuka-soba amb el cuece-pasta durant 30 segons. Ho escorrem bé, fiquem dintre del bol. Ara marcarem el chatsu i el bambú a la planxa. Ho marcarem pels dos costats. Començarem a emplatar el plat amb el blat de moro sobre els fideus, el naruto, agafarem l'ou, ficarem mig ou, ara li donem la volta al chatsu. I acabem d'emplatar amb el chatsu ben col·locat, el bambú, i ara acabarem el plat amb la ceba tendra enmig del tampopo. I decorarem el plat amb un tros d'alga nori. I aquí tenim ja el tampopo ramen.